tio, ah, sí, sí, sí. Els partits se guanyen quan s'arreglen, dient el meu poble, però... A més de veres. La regla ve ahí, sempre ve a la final. A la final sempre està Tino. La veritat, com sempre està en trio, pues sí. Sempre el trio sobre la parella. Solta el braç, Facheca, a Borixé, rebot. No passa. No passa. El rebot de Marcos no passa, 15 per als roxos. Ja estava Tino ahí pendent. S'estava preparat, per si de cas. La ferida és qüestió en esta ocasió de Cano. No s'aclareix en el bot allí Facheca. No acaba de... d'agarrar el joc, veritat? És que no sap quan el feridor li la va enroscar o no, i això té que estar molt... Tino, que la pentina una miqueta, però... A veure, Félix. Tomàs. Rebot. Rebot. Facheca tallant corda, però la passa... Toca la corda i fa... No està massa acertat, estigui molt més acertat en la semifinal del rebot, sí. No sé si són els nervis o... També n'hi ha que dir que n'hi ha 600 euros en la corda, que sempre és una motivació extra. Sí. Però n'hi ha jugador que potser... Ara sí que ha passat el rebot. I a més a bon joc, l'esquerreta de Marcos, a la gent. La té que salvar Tino conforme pot. Tino, per lo menos, li busca l'esquerra, sí, Raúl. Sí, sí, sí. Ara ha jugat intel·ligent, Tino. No podia jugar-la fort i ha buscat arrimar-la a l'esquerra. 30 i 15, roig. És que en estos jugadors, el que, en quant te despistes, te la fan seguir. Ja la tens. Per al mig, la talla Tomàs. Quatre per a Tomàs, de Palma, Tino... Raúl, la gent, ahí el grupet de la gent, la salva Félix, no passa. No passa. 15 per a Blaus, a dos. Estan a dos. Està costant a l'equip roig traure els bots, molt més que a l'equip blau. Sí. I això és la... per la qual cosa... Van per davant, el marcador. Van per davant, sí. A veure, Facheca. Uf. La talla Tino, però... A veure, que toca 40.000 jocs ahí. Torna, demana Raúl. Sí. Se li tancava la paret, eh? Torna Raúl a soltar el braç. Facheca l'aire. Facheca l'aire, s'enganxa en la paret de la càmera. En la càmera, sí. En la paret de la càmera. Està ahí que pareix que sigui un búnker. És que s'ha de salvar el company, si no... Bueno, pues tenen Val i 30 els blaus. Bé, ara, bon vot. Ese vot està. Mira Marcos, la que trago ara. I a més a la gent. Que barbaritat. Molt bé, molt bé. El que acaba de jugar Marcos ahí darrere. Sí, ha fet una pilota molt forta, arrimat a la paret. Félix deu d'anar a la gent a buscar-la, però no li ha donat temps a... ni siquiera a buscar-la. A més, el... El vot està molt ben fet. Sí, és d'abans. És d'abans. I ahir és quan... Jugues d'abans, sí. Torna Tomàs a ficar-li la mà i... Ahí Tino, que salva a l'esquerra. El 15 que fa... Un altre de Raúl, quan es descarreguen cap i tot. El que passa és que l'equip blau, quan perd una en el bot, un xoc, el recupera ràpidament. El recupera en esta banda, sí. Així el recupera ràpidament. Apreta bé el pito, la ferida. Sí, sí, el pito també. Els dos feridors estan complint. A veure, el rebot. És més complicat treure-li a Marcos perquè la possibilitat que Marcos en un moment donat te fa la pilota per baix i te l'espenta també molt. Entre 15 de Tomàs. Dos parells i 15. Clar, has començat traguent-li molt alt perquè Marcos patira, però al fer-lo el bot per dalt no ha tingut més nassos que baixar-li la pilota perquè no poguera fer-la en comoditat Marcos. Entre 15 per a Blau, Serro de Facheca. Du molt fort a Marcos, també. Marcos, sí, sí. La erra, però la passa. La erra, però la passa, sí. I ara què? I ara dalt. Quasi se'n va per el forat de la finestra a la piscina. S'acaba la piscina. Sí. Bueno, doncs 15 també per a Blaus, Valnet. Valnet. Que se ficarien 50 per 20, eh? Sí, sí, molta diferència, molta diferència. La partida s'ha anat en un 3 i no res, eh? No pareixia a priori que... fora ser una partida... És que l'equip blau estan tots rendint
Ara Tino li ha buscat escames a Marcos. Li ha buscat escames. Gato viejo. A veure si trauen així... Algun xogueta més, els rojos, vinga. Que la gent el que vol és que la partida siga llargueta. I s'animen. És que... És que deixant-les aixina... En aixes pilotes Tino té que estar... Té que estar més atento. No ha caigut per casualitat, eh? Sí. Té que xuar-les per dalt. Les xua per baix i la entrega. La dona a xuar. Sí. I ahí no... Quan dones a xuar la pilota, 15 de l'altre. A veure la repetició. Esa és la del bot, que la trau. És que Marcos les trau totes. Sí, sí, Marcos és que és un xuar que passa molta pilota. I clar, el que passa amb més pilota al final és el que s'emporta el gat a la uia. 50 per 20 per a l'equip blau, l'equip d'Aire Interim. A veure si el Marcos, Raúl i Tomàs segon. A veure si ara el bot, els rojos, ne fan algun xoguet més. Poden defendre-lo. Està tot en la primera pilotada. Sí. Ah, sí, en la primera acció. Rebota Marcos, però bueno... De rebot no es tira-li a Raúl, no és que la xugui Raúl. Ara esta, ja la deixes, la dones, i si no la erra ningú, el normal és que passi el que passa. Ara ha caigut. Ara cau la pilota. La xua fa seca. La passa Raúl. Félix. Altre rebot. Bé, Marcos. Ara Félix arruixa. No ha pogut passar-la ningú perquè, clar... La pilota anava molt forta. Ha arruixat molt bé Félix. Tocant paret. Félix també té que agarrar protagonisme. Sí, ha d'entrar a més pilotes. És que ahir era difícil. Ahir era molt complicat, sí. Anava molt ràpid la pilota. El 15 és per als rojos. A veure, Tino. Félix, després de Raúl. Ai, que bueno, se li queda a Raúl. Té que salvar la consiga. Bé, fa xeca, la passa. Sí. Ha eixit molt bé de l'escala. Toca un poc la tela. Tocarà rebot. Bé, de rebot. La pot tirar dalt, fa xeca? No, però no s'està encarant. En el rebot no acaba de... Ara la té Tino. Ara sí. Ara Tino. Ara ve Tino. Al calaix. 15 per a Tino, la gent aplaudís, clar, la gent vol que facin xoguets, els rojos. La gent vol que la cosa s'anime. Per lo menos s'allarga hasta l'hora de la processó. A quina hora la processó? Les 8 i mitja, no? Jo crec que sí. Tenim temps de sobre. Arribarem a portar el Siri. Arribarem. Avui és el crist del perdó i de la bona mort. Saben a Raúl. El rebot. En l'esquerreta. Tomàs, que es creua, va de rebot, Pacheca, Tomàs, oi, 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 el rebot, oi, oi, ai, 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 va rodar. Entrava. Va rodaeta, 15 i 30. Entrava el Pou i d'allí va treure-la. Uf. Mezquita era l'únic que... Sí, Mezquita, sí. ...estreia d'allí, no sé com ho feia, que s'hi ficava... Mezquita va posar altre dia encara a xugar, eh? Ell en el Fara de la Ximia, no? No, en la Ximia de la... La Ximia. Del Fara, en el... que ara farà la baronia. Sí, que varen fer una inauguració del trinquet. I està... Bueno, Emilio, si l'haver vist tornar pilotes de rebot... Físicament se cuida molt, vulguis que no. Està fet un xaval. Jugava en Álvaro, no? Jugava, no, ell i... Ell i Dani. Ell i Dani per a Álvaro... I serà sol segon. Serà sol segon. Homenatge, serà sol segon, que estan fent homenatges de tots els jocs. Sí, home. Que et despedís. És un jugador que se ho mereix. Volea de Tomàs, pilota a les altures, no cau, de 30 neta roig, hem passat a val i 30 blau. A val i 30 blau. Clar, quan entra Tomàs en xoc és perquè el jugador que fa el bot o la galotxa no apreta la pilota. Se li queda curta. Efectivament. A la corda. Jo que sempre dic que en la galotxa el punter juga quatre pilotes, avui evita Tomàs entrar en acció amb barbaritats. Tomàs està agarrant molt de xoc perquè no estan apretant la pilota. Félix. La senyala Tomàs. Se pot caure, no? No, que diu. L'havies votat per allí, bueno. 55 per 20. Per 20. S'ha anat la partida molt ràpidament. Això dura pràcticament res. Sí. Queden tres xocs.
per acabar la partida. Confiem en que els rojos facin... A veure si els rojos espavilen, ne fan algun per al mig. S'animen una miqueta. Però aquest dia que parlem, aquest dia, jugaren abans Genovés Puigol pare, i Genovés pare contra Freddy i Sarasol Enrique, i Sarasol, el primer. Enrique Sarasol, sí. I dos xavalers d'allí dels pobles, Néstor i Ricardo. Bueno. I tindrien que traure... Oh. Com se diu el... El manual. El reflex. No, bueno, va ser el reflex, sí, està bé. Però el manual de la pilota. Home, va ser, un manual de pilota. En l'esquerra, en la dreta... El sobaquillo d'esquerra de Puigolet. Les palmes d'allà darrere de Genovés en l'esquerra. L'entrada per revolcant-se de Freddy, traguent les revolts revolcant-se. La majestuositat d'Enrique Salasol. Varen veure de tots els estils. Per la nit tindrien que ficar-se l'alimento. Home, vist a Freddy Wipp per així, encara va coixo una miqueta, que això de l'altre dia, ja fa que te conté fa 15 o 20 dies. Sí, va ser este dissabte passat, l'altre. El dia 2 d'agost. Sí, fa dos dissabtes. Que era dissabte. I estan tots ahí, però molt bé, la gent es va divertir molt. És que quan veus els jugadors en el que han segut i el que juguen encara, sí, sí, només quatre pilotes ja tens prou. Vinga, Pito, anem a veure. Primer 15, roig. Ahí la demana. Cuidao. Ja ven ahí dos dones, ahí baix. Han salvat el compromís. La dona de roig ha salvat la papereta. Ara, ara, per exemple, la pilota de Marcos no era massa complicada. La xua fa xica de poderàs, però l'entrega també a Tomàs. No... El Pito ferint, ja no sap per on tirar-li. Marcos, la demana Facheca, Raúl, Félix, vaya la gent. Tomàs la salva, de la gent, i no és prou que la salva de la gent, sinó que fa 15 també. Sí. Félix, ja no sé per on tirar-li. Buscava la gent ara. Buscava la gent, sí, però la gent és que buscar-la en la pilota, sí, més baixa, no tan alta. Si la busques tan alta, Tomàs en l'envergadura que té de braç. Esa va millor. Que se'n vaya al raconet. Esa ja va millor. Ai, anava al raconet allí, sí. Félix. Listo. A la gent que està ahí també se xuga el pellejo, eh? El que està en la porteta o en el lateral? No, el que està en el banquet. En el lateral. Ahí. Sí, però n'hi ha gent que li agrada estar allà. A mi m'agrada. Jo, si sí, t'agrada, sí, estaria allà baix. T'agrada el... Sí, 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 sí. El risc de la pilota molt bonico. El perill. Facheca, la dona, xugar. La salva, rebot, ara mateixa. Intenta tirar cordeta, la palma. Tino, ahí a la gent. Fina con la salva. Encara trau Raúl. Raúl. I ara Tino a l'escala. Marcos que la xua. Botant i pegant. I Raúl carregant. I Raúl carregant l'escopeta. Cau, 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 cau. A veure Facheca. És que talla corda. Palma a l'esquerreta. Palma a l'esquerreta de Félix. Sí. I aplaudiments per a Félix. La gent no me'n vol que facin 15 de roxos, Emilio. A més de veres. La fica molt bé ahir, eh? Sí, l'ha ficat al posto. Raúl, encara que té molt bona esquerra, no ha pogut. Sí, toca muralla, toca piso, toca tot. No ha pogut jugar-la. Molt bé, Félix, ara, eh? Salvant també a Raúl. Molt complicada de Raúl. A la gent va la pilota. I s'encara una miqueta. Félix dalt. Félix també s'encara... No cau. 15, Ibal, i xoc. Xoc roig, vinga. Xoc roig. Ara no. Se'n va ser cap allà, però aquí una ovació. Anem a animar una miqueta roig, a veure si... Sí. Si apriete. Fan un xoquet, 25 per 55. El que diem, es queden tres xocs als blaus, però hi ha que fer-los, però eh? Hi ha que fer-los, sí, sí. Hi ha que fer-los. És com quan arribes a 45 en el trinquet, que... Sí. Que ahir n'hi ha paró. Sí. I dius, per què? Doncs pues perquè, no sé, però sempre passa. Jo vas prometre un dia que no parlaria més d'aquest tema. Perquè dos vegades que hem parlat al Verola jo de l'assunt del que arriba a 45, pam, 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 d'ahir no passa, no? Ja, digui, ja no parlem, sí, més. El que arriba a 45, pues 45 per 25, molt bé. Igual a 40, 45 per 40, molt bé. Continua la partida, no saps cavallers. Per què, però passa. Sí, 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 sí. Estan intentant canviar la pilota a rojos ara. Va despistar una, sí, miqueta al Fridor i Machina. Jo crec que Facheca hauria d'haver tret una pilota més nova per veure si Cano no li fa... li pot donar tant d'efecte i se li queda més plantat. Una piloteta nova. Han triat
cada equip ha triat una pilota nova abans de començar la partida. I ara fa xica la va traure. També fa caloreta, se suen mans. Tot el que porten ahir, l'esparadrapo, tot el que duen el batet. Fa molt bona, molt bona temperatura. Dins de la canxa està fenomenal. En el carrer segur que fa més... Sí, prou més calor. Temperatura, quasi dins. A veure si ara, en pilota nova... A veure la ferida. El feridor no li complica tant la vida. Que l'ha passat Tomaset. Hi ha una altra vegada que la passa. I Tino... buscant Peuets. I la Xua... tranquil·let, Raül, que sap el carrer de memòria. Sí, sí. En els ulls tancats sap on té que ficar la pilota Raül, així en este carrer. Allí al peu de l'escala. Sí, sí, sí. És un puesto molt bo per ficar la pilota. Ara l'ha errat Raül. Sí. I que la passa. I Tino la tira dalt. Mira, pega't en una farola. Era un farolet d'estos d'il·luminació, però ara sí, dalt. Ara s'encara Fèlix. I Fèlix dalt. Tino deu de buscar més la galeria. Té pilotes ahir davant que podia encarar-se dalt i busca per dins. Busca, sí, jugar per dins, tocar muralla. I Tomaset i Raül són dos jugadors que tenen molt bones cames. Són molt hàbils. Sí, sí. Molt hàbils els dos. I a més estan molt ben compenetrats, cada un està cobrint una part de la canxa. No. Allà ara no s'han entès. Sí. Anava Félix a buscar-la, no l'ha jugat i fa aixecar. No ha pogut jugar-la de volea. Sé que està jugant molt per el mig, massa. Sí. Tot me rinyen que ho dic, però... Està donant-li molt de xoc a Raül i a Tomàs. Jo crec que ha de donar més xoques. A veure, veus com l'alça. Ai, que mal va, això. Encara, encara sí. Eso es. Jo no la veia. Encara ha caigut. Mira, cau. I la Xua, Raül... Ai, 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 ai. Tomàs no arribava. L'un per l'altre, la casa sense granada. Marcos estava molt avançat. Sí. Marcos li ha tingut que anar a jugar el rebot, sí. Quasi a la posició de punter. Perquè ha caigut. És que ha pegat en el ferro. En compte de caure, ha pegat a la viga i ha caigut molt prompte. Volea de Félix. Volea de Raül. Cau. Faxeca, talla en corda i toca corda. No li res a Faxeca, tampoc. No li res, avui, no. Ara intentava tallar corda, que era una bona opció. Sí. Però li ha faltat un ditet. Alçar-la un ditet més. De manera, si la pilota deu d'encarar-se dalt. Jo crec que... pilota que li... no estava ara, Marcos. Després no estava en la pilota. Sí, després de la pilota esa del rebot... Sí. Ha tingut ahir un lapsus. Raül s'enfada, eh? Sí, sí, Raül. Juguem, diu, juguem, vinga, va. Així tots volen guanyar, si no hi ha ningú que ho vinga a perdre. A dos està el xoc. Volea Félix. Arriba Tomàs i no la passa. No, s'ha quedat molt curt, és que la pilota ha trencat. Sí, esa és més de Raül. Sí. Raül hauria pogut anar... Raül va de cara i Tomàs té que recular. Tomàs va molt darrere. Raül deu de demanar-li la. Bueno, val i 30 per als roixos. Veus, ja... ja no. A la ferida Cano. Faxeca. Palma de Tomàs. Que ha pogut Tomàs jugar-la. Apretant ahir a Marcos. I ara sí, que s'encara dalt. I a punt de caure. No cau, no cau. No cau. Això per als roixos n'han fet dos seguits. A veure si el 55... Sí, jo... 30 per 55. 55 és a vegades bo i roïn. A vegades va cap a una banda i a vegades cap a una altra. Codieta va perdre una final del campionat autonòmic 65 igual i Beniparrell tenia 50 i al final guanya Beniparrell la final. De moment el xoc està així. 55 per 30 per a Blaus, la partida recordem que va a 70 tantos. Ahí té Pinto, el Pito té la pelota a la mà. Vicente Zanón, el Pito. També en una... sí, una institució també, la pilota. Una institució de la pilota.
me corregís y todo, como me veo, has dicho esto, has dicho lo otro, ¿y qué pasa, Vicente? 15 de nou per als blaus. El rebot no le está acabando de agarrar el tranquillo. No le agarra el tranquillo, fa aixecar el rebot así. No. Uy. 15 blaus. Ara de Sobaquillo, arribant a la muralla. Bolet que jugar Marcos. Es queda ahí la caída, la pasa a Tino conforme pot. La erra també. I Tomàs. Eixa, cau. Ai. El monitor. La juga Tomàs i Cats de Xu és monitor. El monitor s'ha salvat per, de vinacre. Per 2 centímetres. La veig de Tomàs. Jo no l'havia vist, jo ja m'havia caixat així el cap i tot. Jo no, no he tirat a agarrar-la perquè pegava dalt per si caïa, perquè no digueren que... 30 neta per a Blaus. Ara va fer el 15 Fèlix, però no el fa. Sí que el fa perquè Raúl no encerta. Erra, Raúl. Jugadors estan acusant el cansant. Sí, és que m'han pres molt fort. La partida han començat molt fort. I a 70 està molt llarga. Ja porten 30 i 50, ja porten... Porten més d'una hora ja. Molts xocs. Fèlix. Tomàs. Això no arriba. Dins. El Clot una altra volta. Val i 15 per als blaus. Tomàs jugava per allí a llargues, pel seu, per allí, perquè per aquella zona s'hi jugava molt a llargues, no? Per Xaló. Xaló, sí. No sé si és la... No sé. Jo l'he conegut a Tomàs, ara en no bancatge. Jugant al... Sí. No el coneixia, Tomàs, jo. Ell jugava en Murla, de Xove, jugava en Murla, o sigui que no t'estranya que... que ja s'ha jugat prou a llargues. Pues han passat els 55 els blaus, Emilio. Sí, sí que han passat. Estan els 60 ja per 30. Han fet dos xocs els roxos, però... Sí. Ara deuen de defendre el vot. Per lo menos... 60 per 30. Per la honrilla. A veure si... Perquè mai saps, les partides... Ja t'he dit, en esta semifinal, en la primera, en la de Puchol, Dani, René contra Facheca, Felicitino, Puchol anava guanyant 45 per 20. I al final va ser Facheca que guanya la partida. 45 per 20. I se quedaran en 45. I se quedaran en 45. Sí, Facheca sí. I Felicitino feren tots seguidets. Seguits, sí, sí. Varen fer un xoc aquell, hasta el 45, i luego ja ho varen fer. Feia molta calor, també. El rebot el passa a Marcos. Palmeta de Tino con Rome Pot. Això sí que ha estat espavilat. Altre rebot. Perquè... Ixa... Espai Julián, que ve per nosaltres. Espai Julián, que ve a buscar-nos. Pilota torna. Ahí el marcador. Mira, Pepe Colorado, que és el que hace hoy de... Pepe Colorado segundo ja. Ahí desde la gavieta. A mí me ahí está volviendo, ahí no le peguen pilota en la gavia. A cubrir. Sin Gavia sería un suicidio marchar una partida de profesionales. La prude vista Félix, diu. Claro, cuando la pilota pasa per davant de la Chen, pasa como en el trinquet, cuando la pilota va per davant de la escala y está plena de Chen, se perd a vegades de vista. Facheca intenta fer la llarga, Raúl tirant-li està la Chen, Facheca... L'esquerreta de Raúl, però té bona ara per tirar del Tino. I toca tela, cau a terra, Marcos que la passa, Fèlix que la té també bona, no arriba Fèlix, Tomàs, ai el rebot, Facheca que la passa, la demana Raúl, buscant la paret esquerra, Fèlix, rebot, no, Fèlix que la talla, corre per la tela, toca tela, no va dalt, a veure l'esquerra de Facheca, la passa Facheca. Raúl se prepara, talla corda, palma de Félix, Tomàs, que acaba la cosa i s'acaba la cosa. Fica la mà Tomàs. Tomàs està sent... I 15 per als blaus, 30 per 15. No sé els 15 que haurà fet, però... Molts. Sí. Ha entrat molt en xoc. També això ha fet que descarregara una miqueta Raúl de... És que li entra tot, sí, sí. Que... Se fa darrere. Sí, sí, sí. Queden a Marcos. Passa. Sí, que passa. I ja està. No cau. Al públic de nou.
Tomàs al fer-se darrere permetís que Raúl ja estigui més fresc que Félix. Sí. Que Félix és el contrari. Félix va una miqueta darrere a cobrir una miqueta aixeca les pilotes que van per davant i és possible que Sellas que ha carregat molt més xoc. A 2 de 30. Va, a veure si... Vinga, Cano. Per el mig, el trinquet. Ah, molt forta, però per el mig. A veure, Félix. Esa... Així dalt està. Bo. A l'aparato. Així la juguem els aparatos. El que trenqui l'aparato... El aparell el pagarà. El que trenqui l'aparell el pagarà, Julián. No? Ja, ja. Bueno, vali 30 roig, Emilio. Vinga, va. Vam fer una miqueta de força, a veure si... Bona ferida de Cano. Es pot quedar per el mig del carrer. Esquerreta. Molt bé, Tino, esquerra. De molt Tino. Bé, Tino. També han dit Gato, viejo, moltes voltes. Ara ha jugat molt de cap. Ha jugat molt de cap. Sí. Esquerreta i els peues de Marco, que no ha pogut fer res, però traurà. Altre xoc per als roixos. Ha buscat la careta. Sí, sí, ha buscat la careta, sí, molt bé. Bueno, 35, vinga. 35 per 60. Ha jugat Raúl. Aquesta és la de Tino, que va dalt. Una altra de Raúl. Una altra de Félix. Repetició de la jugada. Aquesta que talla corda. Que talla corda. Passa Pacheca. I xoc per als roixos, 35 per 60. Pito diu que va ferir. El pito que ferís. Félix. Torna a jugar la Marcos, la talla Tino. Tino és que el pilot les para, però... A rebot. Sí. Ara sí. Volea de Marcos, que es queda allí. Ha errat Marcos. Per tant, el 15 per a Roixos. Ara ja estan venint els errors per... Sí, i ara... La... Cansant-se. Sí, això és. Físicament les coses baixen. Sí. Ja se fa més un error que un altre, que no pensaves fer-lo. Pilotes clares. A vegades, moltes vegades, els jugadors que arriben més frescos al final de la partida són els que guanyen. Aquesta l'acaba de rar Tino, veus? S'ha quedat curt. Sí. S'ha quedat curt. L'ha volgut jugar per dalt i s'ha quedat curt. Li tira cap i tot, però... A 500. S'ha donat compte que si no l'has jugat per dalt, la pilota ha jugat per baix. Normalment l'entrega i Tomaset està inflant-se. Ha volgut fugir de la muralla. Ha volgut fugir perquè la jugada la fa aixecar. Sí, i l'ha pegat al cos. I l'ha pegat. A Félix. 30 per 15. Se entra la mà perquè Marcos... És que... Tapa una palissa també. La temperatura que fa, les mans se despega a l'espadrap. Molt Félix. Aquesta pilota canvia de costat ara. Era molt complicada. Ui, Tomàs diu, sí, jo. Ara la... Diu... Tomàs diu, jo. Que demana Raúl. I Tomàs diu, vale. Que estic així a la vora de la corda. Meua. Tinc un 15 com una casa. A més, està molt fresc, Tomàs, eh? Ha entrat en xoc, però està molt fresc físicament. Vali 15. Marcos, Félix, palma de Raúl, torna Félix, Tomàs... Otra vegada. Cau. Fa xica que la intenta tirar dalt, no, a colp. Marcos, molt bé, Chuaeta, també. Duel de punters, ara no la tira dalt. Torna a passar la Félix, ara demana Raúl, ara sí que hi la deixen. Rebot. No, a l'aire, la xua. Bon 15. Bon 15, sí senyor. Sí, sí senyor. Bon 15. El final, qui l'ha fet? Blaus, i qui l'ha fet? Tomàs. Sí, sí. Li està guanyant la partida Tomàs a Tino, eh? 65 per 35. Van de pillo a pillo, però Tomàs, quan se descuida, s'encara dalt. Quan deixen mínimament. I s'acaba la pilleria. S'acaba la pel·lícula. Sí.
Bueno, 65 per 35. És que Tino està traient tot el repertori de colps. Només una debacle blava podria donar-li la volta a la partida. La partida, sí. Però una debacle total, eh? Total. 65-35 i l'ovació ara és per als tots. Sí. Pot estar davant l'últim xoc i la gent ja... L'ovació general. Sí, han complit tots els jugadors con creces. A ferir Cano, bona acció també de dos feridors, tant del Pinto, del Pito com de Cano, mira. 15... A diferència del bot, és que aquesta pilota ara, per exemple, Marcos la queda jugar per baix. Sí, i este la va jugar... Fatxecas encara per dalt. Bot de braç, així, tampoc. Perquè sap que per baix, potser, tampoc. Té massa confiança, potser. Sí. Ara sí que busca el raconet ahí. Ben, però mira, Marcos, mira on l'envia. Fatxeca. Raúl. El rebot que ha tocat ella. Torna a errar el rebot Fatxeca. Sí. Massa rebots errats. Una llàstima, perquè si haguera estat una miqueta més encertat en el rebot, la partida aniria més igualada. Pues 30 neta, eh? Volea de Félix. A la gent. A la gent. Sí. De Raúl, no? Directe, de Raúl. Val net. Pues val net i si fan un 15 blaus, això s'ha acabat, eh, Emilio? Sí. Ahí es fica. Val net i val i l'altre. Val net i l'altre, sí. Efectivament. La ferida de Cano. És ara la xua per baix. Home, tampoc estaria mal que acabara Tomàs. Però mira, ha caigut. La demana Raúl. Arriba, arriba, diu la gent del poble. Arriba i torna a caure, ja no. Ara ja no. Però ja no torna a caure i s'ha acabat la partida. S'abracen Raúl i Marcos, els dos del poble. També Tomàs, el trio guanyador. I abracen també a Cano, el feridor que s'ha dut a la victòria. Molt bé. I va a saludar Imagine. Com és normal, a l'equip derrotat, a l'equip perdedor. El format per Fatxeca, Félix i Tino. Efectivament, se feliciten i se saluden els pilotaris. Una partida en què ha acabat amb aquesta victòria, important victòria de 70 per 35. 70 per 35, sí. 70 per 35 és una partida clara de l'equip roig. Sí. Des d'un principi han anat traguent xoguets, primer un xoguet, dos, han anat tres xoguets per davant. Ja ho han comentat, sí. Eren difícils de remuntar, perquè també veiem massa encertats. La gran diferència ha sigut que Marcos, quan feia el bot, igual donava que el Pito li l'apretara per dalt o per baix, perquè el feia per dalt o per baix, i Fatxeca, al fer el bot per dalt només, n'hi ha hagut moltes pilotes que no s'ha pogut jugar en comoditat. Bona victòria, bon trofeu en definitiva, les dues semifinals bones, la final també, d'esta edició número 45 del Trofeu Moscatel de Garrotxa, que es celebra cada any. Així a Godelleta organitza el club pelotari de Godelleta en la seva canxa en aquest carrer artificial perfectament. Anem a veure si tenim ocasió de veure l'entrega de premis, Emilio. Sí. I ara ja a preparar d'alguna manera un poc, diria jo, l'exercici, el trofeu de l'any que ve, no? L'any que ve, sí, sí. Així no se para. Així no se para. N'hi ha que ficar-se en seguida manos a la obra, perquè, a més, porta molta complexitat organitzar el campionat. Per el que hem comentat, és el campionat de la modalitat de Galocha que se fa dos semifinals i una semifinal en el nivell de jugadors professionals que venen estos moments. I el que han parlat, així venen a jugar i a el que han vist, no? N'hi ha un trofeu, en este trofeu de la redundància, que és Vicente Caballero, sí. El millor jugador del campionat. Efectivament. A qui li anem a donar? Això qui ho dona? El jurat popular. El jurat popular. No? Pues ahí... Raúl i Tomàs, imagina, no? Exactament. El Marcos està molt bé, també. Marcos avui ha estat més fluix que estigui a l'altra semifinal. Avui, tant Cano com Tomàs com Raúl serien mereixedors del trofeu Vicente Caballero Silla, que va ser el pare de Marcos. Sí. Bueno, tu has arribat a conèixer, no?, a Silla. Sí, però no he tingut... No, sí que l'ha conegut, perquè sabia que era el pare de Marcos. També jugava així en el club molts anys. Pues ara veurem si a l'hora de donar els premis, els trofeus, diuen el trofeu al millor jugador. I podem saber-ho, perquè clar, estem així dalt en la galeria, no podem estar allà baix en tot l'assumpte de l'entrega de trofeus. I ara intentarem, quan donen els trofeus, veure si reconeguem
al Chuaor. Al Chuaor, no, quan diguin. Ara ho diran per la megafonia. Mentre la gent del poble saluda Raúl i a Marcos, eh? Hombre. Tot el Colorado. És lògic, és el primer any que juguen junts. Pepe. Hasta ara havien jugat sempre... En contra, no? En contra l'un de l'altre, sí. I en guany, pues, Marcos jo crec que ha pegat un colp de qualitat i ja pot estar en aquestes partides... Va continuar jugar Marcos en l'equip del poble? Sí, sí, Marcos ara... No se'n va, no se va Trinquet, no... No, prova. Marcos va provar... Va provar, veritat. El Trinquet, però... Marcos va ser un jugador... I Fran? Fran ja pràcticament... El germà de Raúl. Sí, sí. Fran està, no està jugant en el Trinquet. Ja no. Perquè està treballant, va entrar de, a treballar de policia en Chest. Ja. I clar, ja no pot competir. Completar horaris, sí. I... Marcos, que és un jugador que va... Quasi va arribar a jugar en el València, en el club de futbol. Sí. I se deixà el futbol i passà a jugar a Galocha, però ja tenia 23 o 24 anys. Clar, quan van al Trinquet, en el Trinquet, si no vas de molt jovenet i, sí. I el moviment del dau... I què fas al Trinquet, tens, sí. Pues luego és molt complicat. Encara que és un jugador que en el Trinquet ha fet molt bones partides també, va decidir jugar en el club, que així realment és... ell és un ídol, no? I ara jugarem el Interpobles, que se juga a la final a 5 de dieta, a veure si tenim sort i podem... M'acabo de donar una ordre des de la unitat mòbil, però no l'entens. ¿Me podeu repetir, per favor? No hi ha temps per a... Esperamos a l'entrega de trofeus, Emilio, si de que tenim que despedir. Ja contarem en un altre moment, en una altra partida, qui ha sigut el guanyador, ha sigut el guanyador el millor jugador del millor... campionat. Que és el que... Va ara, no sé, companys de la unitat mòbil, se va fer l'entrega de trofeus ja, eh? Tinc entès. Esperem o... Anem a esperar uns minutets, a veure vale. Si encara tenim sort i s'afanyen una miqueta. No tenim a ningú que puga... A veure, sí, anem a... Se va fer l'entrega de trofeus, anuncien. A veure, tenim algun company ahir que diga que aviven una miqueta. Que està l'equip guanyador ahir. Cano de Feridor, Raúl, Marcos i Tomàs, segon. L'equip Ros també està per ahir darrere a l'espera que li donen els trofeus de subcampió. Va fer l'entrega de trofeus, a veure... Estan haciéndose fotos. Sí, massa fotografies ara. Sí. Que les guarden per a després. Ahí està el pare de Raúl, també. L'equip de Berarte Interim, que se van fer l'entrega de trofeus, se demanen la presència de jugadors. El nostre company Càmera, ahí està. Mirant com se fa tot el món fotos. Sí. Entrega de trofeus, i fotos i més fotos. Normalment entreguem els trofeus i d'esta banda. I després se fan les fotos, no? Però s'han ficat, se fan de l'altre costat. S'han ficat a fer les fotos abans de... Sí, sí, sí. Abans d'hora. Bé, doncs pues, si s'entendem una miqueta... Sí. Després no sé si tindrem ocasió de veure aquesta entrega de trofeus. Han tingut que... Ja van, ja van, ja van. El ja van. Cartell de... Ja van. Ja venen cap ací a l'entrega de trofeus. L'equip de Belarte, que és l'equip subcampió, està situat ahí, així que mantenen el cartell. Sí. I ahí, l'entrega de trofeus en este moment, ja estan preparats. A veure qui són els encarregats de donar els trofeus. A veure, el Pito falta. Ja està ahí el Pito, ja també. Hi haurà tots. Un representant d'Aire Interim. Representant de l'empresa. De Rosquilletas Belarte. Para que els trofeus no els veig. Fem un, són de ceràmica. Ah, fan val. Les carmelites, ja va, ja va, les monxes d'ací de les carmelites fan un... Trofeus per al Pito. Sí, fan de ceràmica uns taulells. Sí. Que ho fan ací en el convent de les carmelites, d'ací de Godelleta. Trofeu per al Pito. Antonio Sanz, diuen. És el... Li fa entrega a Tino. A Tino. Tino i el gerent de Rosquilletas Belarte són molt amics. A veure, ara... El concejal d'Esports. El regidor d'Esports. A Fèlix. I falta el que li dona a Fatxeca. Que serà l'alcalde del poble, Salvador Marín. L'alcalde. Salvador Marín, no? Salvador Marín és el que fa entrega... A Fatxeca. A Fatxeca, l'equip subcampió. I ara ja, de seguida, se situarà l'equip campió per a rebre també els seus trofeus.
A veure l'equip ara, aire interim, primer el Belarte. I ara l'aire interim. Situen també ahir per a rebre els trofeus. Aire interim és una empresa de treball temporal. Mm. Se dedica molt al camp, que està per ací. Per la zona, no? Sí, que té en quasi tota Espanya, inclús en França, té delegacions de treballadors. Trofeus per a Marcos, Raúl, Tomàs Segon i Cano. Anem a veure qui dona el primer. Ara se'n van ja els components de l'equip roig. Deixen ahí els d'equip blau. És el director de Cajamar. Cajamar, que també col·labora. Sí, ara abans era Caja Campo i ara ja és Cajamar. El trofeu. Patrocinant-nos. A Cano. Ara també li tocarà el trofeu a Marcos, Raúl i Tomàs. Representant d'Aire Interim, no? Sí, el jefe de recursos humans. El cap de recursos humans. Aire Interim. A Tomàs. Ovació per a Tomàs també. Queden Raúl i Marcos per a rebre els trofeus. Hi ha molta expectació perquè a ser dos jugadors del poble i ser la primera sí. vegada que juguen junts. Ara sí, els dos de casa. Mm. Ara Francisco... Hombre, el pare de la criatura... Francisco Cervera, que és president de la bodega cooperativa de Sile Godelleta. El pare de la criatura... A on el Moscatell s'elabora. Ah, sí, doncs ara parlaré d'ell. Exacte, diré, pues... Ara el pare, la filla, està content el pare. Sí, sí, sí. Està content el pare. I ara Marcos, i ara l'alcalde també, clar. Bueno, ja, a veure si ara donen el premi al millor jugador. El premi... El trofeu al millor jugador, Vicente Caballero. I podem tancar precisament en aquest trofeu. Espera un segonet, despedida un segonet, a veure si donen el trofeu al millor jugador. El millor jugador. Que és el que resta. Després d'aquesta foto, a veure si ho diuen i si no, de dir adéu. A veure el que té... A veure... No... Pepe... No sé qui demanen per ací. Perdó, demanen als companys de la mòbil, però... Se demana... Sí. Ara sí. Sí, lo van entregar. Al millor... És la mare de Marcos, que és la dona de... Raúl. A Raúl. Raúl és el guanyador del trofeu. Vicente Caballero, el millor jugador. Bueno, hem de despedir, hem de dir adéu. Emilio Lleve, moltes gràcies per tot, com sempre. I a vostès també per l'atenció que ens han parat. Ha guanyat l'equip d'Aire Interim, Marcos, Raúl i Tomàs, 70. Faceca, Felicitino, de Belarte, l'equip de Belarte. A més, el saque de Cano, un Izanón, el Pitolaltre, 35. Gràcies, que ho passen bé. Fins a una pròxima ocasió.